Bon dia i benvinguts a un nou vídeo. En aquesta ocasió tornem a parlar de la recerca genealògica en arxius i més en concret de tot allò que hem de tenir en compte abans de fer-hi una visita. Anar a un arxiu, almenys per mi, és emocionant, sobretot la primera vegada. Segurament hi tingui a veure el fet que estàs descobrint coses sobre els teus avantpassats fora de casa. I si ho penses, estàs tocant amb els dits un testimoni de la vida dels teus ancestres. Però no podem anar a un arxiu amb les mans a les butxaques i esperar trobar tot d'informació sobre els nostres avantpassats. Cal que abans haguem fet els deures. Ja ho he comentat en altres ocasions i sembla que hi estigui obsessionat, però no és exagerat dir que el temps de visita a un arxiu és limitat, especialment per aquells que treballem entre setmana i que només podem dedicar-hi dies puntuals de les vacances i que a més no coincideixi amb el període de vacances dels arxius. Creieu-me, tinc una llista llarguíssima de vegades que m'ha passat. També tinc una llista llarguíssima i moltes recerques pendents, aturades des de fa anys, a l'espera de l'ocasió perfecta per poder dedicar un matí a consultar paperassa. Així que parlant-ho amb un amic, han sortit uns quants consells sobre tot allò que hem de tenir en compte per poder-ne treure el màxim profit. El primer que hem de fer, per descomptat, és esbrinar on es conserven els documents que ens interessen i si s'han conservat. Un exemple són els fons parroquials, que per norma general es conserven a l'arxiu diocesà. Tot i que no sempre és així, en alguns casos es conserven a la mateixa parròquia. I això sí s'han conservat. I en paral·lel, saber quins documents conserven a l'arxiu. És a dir, no només saber on hem d'anar a buscar allò que ens interessa, sinó si tenen exactament allò que necessitem o si conserven altres documents que ens puguin ser d'interès. Si la institució s'ha pres la molèstia, a la mateixa pàgina web hi trobarem el quadre de fons on hi ha una llista classificada dels documents que conserva l'arxiu. A vegades són molt genèrics i no ens donen gaire informació, però d'altres vegades són molt detallats, fins al punt que, per exemple, en els arxius diocesans, pel que fa als fons parroquials, podem saber per cada parròquia quins volums es conserven i què conté cada volum. I com veurem més endavant, això ens pot ser molt útil de cara a organitzar la nostra visita. A la descripció us deixo un enllaç a un document PDF amb una llista de totes les parròquies i tots els fons parroquials de l'estat espanyol. Cal tenir en compte que és un document una mica antic, que és del 2001, que pot estar obsolet, però ens pot ser útil en alguns casos per saber, doncs això, si s'ha conservat aquell fons parroquial en concret. I, en cas de dubte, la millor opció és consultar directament a l'arxiver, que millor que ningú coneix el seu fons. De forma paral·lela, i mentre anem fent la nostra investigació i consultant documentació, podem fer una llista dels documents que ens interessa trobar. Per exemple, estem fent la recerca i ens apareix un avantpassat que és originari d'un poble de la Catalunya interior que es troba dins la diòcesi de Solsona. Doncs tinc un document Word pel dia que hagi d'anar a Solsona, cosa que, per cert, tinc pendent des de fa uns quants anys, on hi tinc una llista per cada parròquia que m'interessa i dins de cada llista d'aquestes, separat per baptismes, matrimonis i defuncions, cada partida que m'interessa trobar, ordenades de forma cronològica. Això, de fet, dependrà molt de cada fons. Com us deia abans, i posant l'exemple del Bisbat de Solsona o de Vic, a la pàgina web podem trobar una llista de cada parròquia amb quins volums conserven i què contenen. És a dir, el volum tal conté els baptismes entre aquestes dues dates. Aquest altre volum, els baptismes, els matrimonis i les defuncions d'aquest altre període. I així successivament. D'aquesta manera ja sabem quin volum hem de demanar i podem extreure'n tota la informació de cop sense demanar-li a l'arxiver una vegada i una altra pel mateix volum. Mantenir aquesta llista actualitzada també ens evitarà anar a la recerca d'un document que ja tenim o que podem accedir-hi fàcilment. Un altre exemple, cada vegada que m'apareix algú de la diòcesi de Barcelona, apunto el nom dels pares a una llista per buscar l'expedient matrimonial a l'arxiu diocesà de Barcelona i en una altra llista per trobar les esposalles del registre d'esposalles. Una llista que, per cert, s'ha anat reduint des que l'arxiu capitular va publicar en línia el fons d'esposalles i espero que encara es redueixi més quan es pugui fer servir el cercador i la base de dades d'aquest fons. Perquè aquesta és l'altra. Abans d'anar a un arxiu estaria bé explotar al màxim els recursos en línia. Per una banda, com hem dit, cada vegada són més els arxius que tenen el seu fons digitalitzat. Això ens permet consultar aquests documents des de casa, a l'hora que vulguem, tantes vegades com vulguem, i sense possibilitat o sense risc de malmetre físicament aquests documents que són antics. A
vegades aquesta digitalització no l'ha fet directament l'arxiu, sinó que ho han fet, per exemple, els mormons a través del portal Family Search, que és qui ens ofereix aquests recursos. Per altra banda, durant molts anys, molts genealogistes s'han dedicat a fer indexacions i buidatges d'aquests fons parroquials, és a dir, plasmar en una taula o en un full de càlcul el contingut de cada registre d'un volum. Per tant, tenim un índex amb el nom, el cognom, la data i la pàgina de cada registre, de cada baptisme que consta en aquell volum, de manera que només ens cal ordenar per cognom o pel segon cognom per tenir una llista de tots els germans o de cosins, saber a quina pàgina cal anar a buscar i d'aquesta manera podem ser molt més directes i aprofitar molt més el temps. Si es tracta d'un buidatge, moltes vegades no ens caldrà ni consultar el llibre, tot i que jo sempre prefereixo tenir una còpia d'aquest registre perquè a vegades la persona que ha fet aquest buidatge es pot haver equivocat o hi ha alguna anotació o alguna informació no li ha semblat rellevant plasmar-la o el que sigui. I sempre va bé tenir un suport primari. Però a més, podem buscar no només si aquest avantpassat que ens interessa es va batejar o es va morir en aquella data, sinó si consta com a padrí de bateig o com a testimoni d'un casament. D'aquesta manera podem saber si en aquella data concreta era viu, si era solter o ja s'havia casat, o qualsevol altra circumstància. I ja per acabar, i ja que heu visitat la seva pàgina web, és convenient informar-se sobre la normativa i els serveis que ofereix l'arxiu. I l'horari. Assegureu-vos que l'arxiu està obert el dia que hi voleu anar i que no feu un viatge de 5 hores per anar al poble de la vostra rebesàvia per descobrir que aquell dia és festa local. I també si cal cita prèvia. La majoria d'arxius, per no dir tots, requereixen que se'ls avisi abans, especialment després de la pandèmia. Una mica pel mateix, que no arribeu allà i no us hi deixin entrar. A tall d'anècdota, tinc un amic, i en aquest cas no sóc jo, que després de molts intents va aconseguir concertar visita amb un arxiu, i arribat el dia, a l'arxiver se li havia oblidat. Així que no està de més, si heu demanat cita prèvia amb molta antelació, confirmar uns dies abans que realment us hi esperen. Podeu aprofitar que hi contacteu per informar-vos de la normativa, és a dir, si permeten fer-hi fotografies, si es permet portar l'ordinador portàtil, si pots portar llibreta i bolígraf, si tenen servei de fotocopiadora, etc. Doncs fins aquí aquesta llista de consells per organitzar millor la vostra recerca i aprofitar el temps. Fet i fet, no planificar-se correctament la recerca a un arxiu es podria sumar a la llista d'errors dels que vaig parlar en aquest vídeo d'aquí. Espero que aquest vídeo us hagi agradat i us sigui útil i ens veiem a la propera. Fins aviat!